no fa gaires mesos teníem el plaer de parlar amb en Jordi Jordà. Bon dia, Jordi. Què tal? Com estàs? estem? Molt bé, tu? Molt bé, molt bé. Vale. Deia fa un moment abans de gravar que a mi em diuen que no paro, però és que en Jordi Jordà és impressionant perquè sempre, Què vols sempre, fer, si no? sempre està al darrere i al davant de moltes coses. Aviam, per això hem volgut parlar amb en Jordi, novament uns mesos després d'haver presentat a Figueres i vam fer una conversa en el pati de l'Asil Vilallonga sobre el cançoner popular de Figueres. I en aquell diàleg que vam tenir amb en Jordi, que a més va tenir molta acceptació per part de les persones que el van veure, que els va agradar molt les coses que vas explicar, ens anunciava en Jordi que hi hauria d'altres cançoners populars que vindrien al darrere. I el primer ja ha sortit, és el cançoner popular de Lledó i de Navata, editat per Norfeu, d'acord? I, novament, a partir del cançoner popular de Catalunya que fa un segle van elaborar uns senyors i que tu ens vas explicar en el seu moment i que t'has dedicat doncs, a intentar repescar, resseguir, etc. Tant les cançons com també les fotos de les persones que hi apareixen. Va, per on comencem? Per allà em vulguis. Doncs, per què el cançoner de Lledó i de Navata, el primer després del de Figueres? Bueno, mira, de fet, la idea des de l'Associació Empordanesa de Música Popular i Tradicional, que és la de difondre tota la música tradicional que puguem d'aquí, de l'Empordà, doncs la idea és d'anar-los publicant de mica en mica, perquè això és un treball extens, hi ha molt material i ni es pot fer tot de cop ni cal, sinó que de mica en mica anar-los fent. Vam començar pel de Figueres, gairebé per raons òbvies, perquè ens movem aquí, i vam recollir totes les cançons que es van recopilar fa 100 anys, l'any 1926 i 27, a Figueres per l'obra del cançoner popular, de les quals n'hi havien publicades 10 o 12. En els materials de l'obra del cançoner popular, que el pare Massot, que era un monjo de Montserrat, va anar fent de mica en mica també. Feia una tria i publicava alguna cosa, però la resta no estava publicada. Aleshores, si algú volia aprofundir amb les obres del cançoner popular, no hi havia manera, se'n trobava unes quantes i prou. O se n'anava als orígens, als manuscrits del treball de l'obra del cançoner popular, el qual és difícil que la gent ho faci, no? Cosa que sí que m'ha tocat fer a mi. I alguns altres... Fins que un dia... Algú ho fa, no? I també hi ha altra gent que ho ha fet. Jo poso com a exemple en Ramon Manent de l'Escala, que va publicar el cançoner de l'Escala, amb les cançons recollides a l'Escala, que també va fer el mateix procés, anar a la font, als manuscrits de l'obra del cançoner popular, i triar-los i transcriure-los. Doncs el que hem fet i seguirem fent és això. Després de Figueres, doncs, tocava fer algun altre poble. Vaig agafar Lledó i Navata per proximitat, perquè jo soc fill de Lledó també, i ja també una mica després de Figueres fer Lledó, i la idea és fer aquest volum de llibre, i esclar, a vegades en un poble sol no n'hi ha prou. A Figueres sí que n'hi havia prou, perquè hi havia 134 cançons. En el cas de Lledó i Navata, sumant els dos pobles, n'hi ha 101. Llavors ja donava per fer també un tom. Que no és poc, eh? No és poc, per dos pobles que no són grans, com Lledó i Navata, 101 cançons recuperades un segle després. Sí, i són totes les que es van recollir en aquell moment. Però a més de les cançons, música i lletra, i és tot, hi ha també les històries. O sigui, els músics que recollien aquest material feien un diari i escrivien cada dia el que els passava, el contacte amb els cantants, amb el poble, quan anaven pels masos, buscant gent que els cantés i de més, no? I a part d'aquesta crònica, que és molt interessant, aquestes cròniques que feien els que recollien les cançons per l'obra del cançoner popular són interessantíssimes. Doncs a part d'això, també hi ha dos treballs, un de Lledó i un de Navata. El de Lledó li vaig demanar a en Quim Entremoleda, i el de Navata en Pere Vila i en Pere Lluís Gómez, que són dos, diguem-ne, els historiadors, els cronistes de Navata, encara que no siguin cronistes oficials, sí que són oficiosos, perquè escriuen fa anys coses que passen a Navata. Esclar, llavors, què han fet ells? Han explicat com era Lledó, com era Navata en aquella època, fa 100 anys. D'acord. Com es vivia, quins conreus hi havia, quin bestiar es criava, de què vivia la gent. És una situació socioeconòmica, però també molt entenedora, que es pot entendre perfectament de com eren els personatges que vivien en aquella època. No sé, a Lledó, per exemple, hi ha el Pere Vayreda,
a Navata hi ha en Sebastià Trullol, que tots dos van ajudar molt en els que recollien les cançons. I altres personatges, no? Lledó també hi havia en Llavanera, que era un pintor que va morir jove, que hagués pogut ser una gran figura, ja ho va ser força, però va morir tan jove, no va arribar més lluny. Però bé, vull dir que podríem definir el llibre en dues parts. Una part històrica, que condensa com es vivia aquella època, no concretament aquell any, el 1927, sinó aquella època, aquell decenni, més o menys, abans les coses canviaven molt poc. Vull dir, llavors, encara que fos 20 anys abans, doncs encara val. I després la part de la música, que hi ha les cançons, la lletra. Les lletres expliquen històries importants. Pensant que abans tothom cantava. Fa 100 anys, mira, ara hem celebrat el centenari de la ràdio. Sí. Fa 100 anys es va iniciar la primera, que va ser Ràdio Barcelona. Doncs no n'hi havia de ràdios. La gent quan treballava al camp no podien tenir la ràdio posada. Vull dir, anàvem cantant. Cert, és veritat, tens raó. Sí, la música te l'havies de provocar tu mateix. Sí. Llavors veus cançons que s'expliquen, que els cantaven de totes maneres, llaurant, rentant, collint rims, collint olives, caminant. La cançó de Camí també és molt entretinguda, perquè pensa que feia molts quilòmetres la gent abans a peu, caminant, i es havien d'entretenir d'alguna manera, doncs cantant cançons, i aquestes cançons anaven passant per transmissió oral, de pares a fills, a nets, i d'un poble a l'altre. Un poble anaves a la festa i senties unes cançons i com que ja els cantaves, ja ho captaves i els cantaves en el teu poble després. Per això que hi ha cançons que s'escampaven molt també, no? Per això eren populars, s'escampaven molt. I es van acabar sent tradicionals perquè s'han allargat amb el temps, no? Quins són els temes preferits, o quins eren els temes preferits de les cançons populars de Lledó i de Navata? Sí, això ho trobem per tot. O sigui, l'obra del Cançoner Popular em va recollir de tots els països de parla catalana, perquè la idea era fer una radiografia de la cançó popular en aquells moments, a tots els països de parla catalana. Llavors trobes molt semblant. Hi ha cançons d'amor, cançons de desamor, cançons de banyes, cançons de guerra... Que ja n'hi havia en aquell moment, Imagina't, cançons de guerres, de soldats, també n'hi ha moltes que és molt curiós, de la noia, sigui pastora o el que sigui, que està pasturant i arriba el soldat, o arriba el comte, o arriba el senyor, o qui sigui, i diguéssim se la vol lligar, aquestes coses. La primera trobada, no? Exacte. La primera atracció. I com s'ho fa la noia per treure-se'l de sobre d'una manera elegant i sortir guanyant, no, diguéssim. Per exemple, n'hi ha una que es titula La Pastorela, que és això, una pastora està allà, arriba un soldat de la guerra i tal i qual, i bueno, el diàleg que fan entre els dos, i al final la noia diu, ara no, que mira, ara ve el meu pare per allà, ara sortirà el meu pare per allà, no? Però quedem demà al matí a les 11, vens aquí i jo hi seré. I van quedar així. I l'endemà al matí a les 11 el soldat era allà. Ella no. Però la pastora no. N'hi ha de molt divertides. N'hi ha de dramàtiques, també, perquè n'hi ha que són més heavies, més dramàtiques, que expliquen situacions més dures, no? Però, en general, les cançons expliquen històries molt maques. I, a més, amb un vocabulari, perquè, això sí, aquí hi és tot tal com es va recollir fa 100 anys, és a dir, amb el vocabulari que hi havia fa 100 anys, que era pre-Pompeu. Anava a dir, deu haver evolucionat el català des de llavors. Era just abans perquè Pompeu Fabra va publicar el Diccionari de la Gramàtica Catalana el 32, em sembla que era. Doncs això és recollit el 26 i el 27, encara era pre-Pompeu, encara no hi havia una normalització. Llavors trobarem paraules aquí que algunes igual ens sonen, però ja no es fan servir, i altres ni ens sonen, però sí que el sentit l'identifiquem sense problemes. I hi ha paraules que per veïnatge estan agafades del francès, per exemple? Sí. Sí, aquí a l'Empordà això es dona molt. Hi ha barbarismes, n'hi ha. N'hi ha de castellà, evidentment, perquè també es feia tot en castellà per força, però n'hi ha de franceses també. És més, fins i tot n'hi ha algunes cantades en francès, perquè, per exemple, en el cas de Lledó, hi havia una senyora que era d'Arles, i que havia anat a viure a Lledó feia molts anys,
i que els hi va cantar alguna cançó en català i alguna en francès del Rosselló. Per exemple, hi ha una versió dels Tres Tambors, que tothom coneix els Tres Tambors en català, doncs aquí és en francès. Aquesta dona la va cantar molt bé. És una dona que ja era gran quan li van recollir les cançons i que tenia un sobrenom i li deien la Gavatxa. Que original. Per raons òbvies, no? Sí. A més, aquella època que els mots es portaven molt, els sobrenoms i tot això. En el cançoner popular de Figueres vau arribar a identificar qui era la persona, i a més hi ha l'anècdota que una descendent d'aquesta persona que surt fotografiada a la portada, que viu als Estats Units, en veure l'entrevista ens va contactar i ens va aportar més informació, no? Sabem qui és aquesta senyora? Sí, evidentment. Els recolectors, els que recollien les cançons, a part de fer el diari, feien també una petita ressenya de la gent que els hi cantava les cançons. Això era la normativa, és a dir, com va sortir gent pels països catalans a recollir aquest material, tenien una normativa perquè fos homogeni, que no fos cadascú fes segons li passés, no? I dins de la normativa hi havia el de fer el diari, perquè és molt interessant la crònica, però també fer una foto de cada un dels cantants i les seves dades, nom, cognoms, l'edat, d'on venien, quina feina feien... La fitxa? Sí, la fitxa, exactament. Per tant, hi és interessant. I en el llibre hi ha tots els cantants que van ajudar a recollir això a Lledó i a Navata. A Navata van ser dos dones. A Lledó van ser uns quants més, bastants més. I aquesta dona és la Carme Ferrer, que li deien la Barrala. Li deien la Barrala perquè era de Can Barral. Un mas de Lledó que encara existeix, la Barrala, que encara hi viuen descendents, i doncs que és a Can Barral, doncs aquesta dona era la Barrala. I aquesta dona, aquesta foto és davant de casa seu, diguéssim, a l'era davant de casa seu, i els en va cantar moltes. Aquesta dona va ser una mina, els en va cantar un bon grapat. La foto, evidentment, l'original és en blanc i negre. Totes les que hi ha a dins són en blanc i negre, perquè 100 anys encara no es feien color. L'única cosa que aquesta sí que es va colorejar per fer la portada, per fer-la més vistosa. És espectacular, és molt... Sí, perquè és més vistós i li dona més relleu, i jo crec que aquest llibre, com a treball de recerca, té una importància històrica i etnogràfica i musical. Aleshores, val la pena ressaltar-ho una mica i valia la pena fer una portada una mica maca, que valies la pena, i per això els vam colorejar, tant l'anterior com aquest. Estem a unes hores de Sant Jordi. El trobem per Sant Jordi? Sí, i tant. On, digue'm? Sí, de fet, tan punt va sortir, es va distribuir a través d'una distribuïdora de llibres a totes les llibreries de Catalunya. Vull dir que tant aquest, el cançoner de Lledó i Navata, com el de Figueres, es troba a totes les llibreries de Catalunya. Aleshores, a la Rambla, a Figueres, que hi haurà les parades, serà a moltes parades, sé que hi seran a la al Nord-est Llibres, que és la distribuïdora, i també a l'Institut d'Estudis Empordanesos, que va col·laborar, i segurament que potser amb algun altre, però aquestes dues segur. I si no, a la vostra llibreria habitual el trobareu. I potser pensàveu que ara anava a dir molt bé, Jordi Jordà, moltes gràcies, molta sort i fins a la propera, però no, perquè en Jordi Jordà té tendència a no avorrir-se, i per no avorrir-se fa coses que, a més, aporten moltíssim en el nostre patrimoni cultural i a la nostra tradició. Un d'ells és aquest cançoner popular que ell ha pogut recuperar i que fa que es pugui anar editant poble per poble. I un altre, escolta, ara canviem de format, música, a través del grup Mini Stress. Han tret un nou disc, Fent Camí. Ja. A veure, que es vegi bé. Que es vegi, mira, tapeu-me la meva cara. Sí, sí. Mini Stress. Doncs això ve perquè... És Empúries? No, ara t'explico on és. Però tothom et deu preguntar si és Empúries. No, pregunta no on és. D'acord. Doncs, com deia al principi, l'objectiu, diguem-ne, principal de l'Associació Empordanesa de Música Popular i Tradicional, quan la vam constituir el 2019, era la de difondre la música tradicional d'aquí, donar-la a conèixer i que es trobi en el mercat, no?
Nosaltres, com que fa molts anys que remenem amb música tradicional, sí que sabíem on trobar-la i teníem material, però molta gent ens demanaven coses i buscaven i no trobaven. Doncs va ser la idea aquesta de fer-ho. I ho hem anat fent amb els llibres i ho seguirem fent. O sigui, la idea és que en vagin sortint més. Però, esclar, això queda en el llibre i hi ha grups o cantants que poden agafar les cançons i cantar-les i tocar-les. Després tenim un grup que es diu Mini Estrès. És un joc de paraules. I aquest tipus de formació se'n diuen ministrers. És la Cobla de Ministrers, que és un tipus de formació que va néixer en el Renaixement. És una agrupació d'instruments que fan música. En aquest cas s'ha mantingut fins avui dia, per tant són instruments tradicionals. Podríem dir, l'avantpassat de la cobla. Quan en Pep Ventura va agafar la cobla i la va reconvertir a la cobla actual de sardanes, doncs el que va agafar ell era una cobla de ministrers. Era més o menys això. Aleshores, nosaltres amb aquesta formació anem fent concerts. Anem fent concerts doncs, allà on podem, allà on ens criden, allà on volen. Jo recordo el de Cantut. Va anar a Cantut, fa uns mesos, l'any passat. Efectivament, Cantut és un festival precisament d'això, de cançó popular, i doncs vam ser-hi, vam estar cantant cançons populars. Doncs el grup, al repertori, hi ha cançons populars d'aquestes, dels cançoners, i n'estem fent els que puguem, vull dir que anem fent, hi ha una presència i portem aquestes cançons tradicionals d'aquí a tots els pobles que ens criden. Però, esclar, amb això, entre el llibre i els concerts, arribem a un cert públic, però volíem que aquesta difusió fos més extensa, no? I llavors vam pensar que havíem de gravar-ho. I ho vam gravar el CD aquest, que es diu Fent Camí, i la idea és que en format CD ens permet, qui el vulgui físicament en CD, el pot tenir en CD, però com que cada vegada això va a menys, doncs qui el vulgui escoltar amb les plataformes digitals hi és a totes. Van a l'Spotify, demanen Ministrers, Fent Camí, i sortirà allà el disc i el poden escoltar gratuïtament. Van al YouTube, també hi és, van al Deezer i altres plataformes digitals i ja hi és. O sigui, el pots trobar físicament en disc i el pots escoltar amb les plataformes digitals. I la portada, doncs, clar, de fet, el tema de Fent Camí, com vam estar buscant un títol pel disc, que sempre és difícil trobar un títol, hi ha una de les cançons que hi ha aquí que se'n diu Cançó de Camí, que està en aquest llibre, perquè es va recopilar a Lledó, doncs és molt maca i molt marxosa i enganxosa. Vull dir, l'escolta i segurament és la més enganxosa del disc. I tothom s'hi enganxa de seguida i la canta, ja la tararegen, no? I doncs vam tirar per aquí per fer el títol i al final va quedar Fent Camí. I llavors, parlant de música empordanesa, de l'Empordà i Fent Camí, vam posar un camí empordanès. Un camí empordanès total. I aquest camí que hi ha se'n diu el Camí Sabuller. És un camí amb pedra seca. Això és a la Garriga d'Empordà. Concretament, aquesta part és el terme municipal de Llers. La Garriga de l'Empordà agafa Avinyonet, Vilanant i Llers, bàsicament, aquell tros. Doncs aquest tros és a Llers, i aquest camí anava, segons tinc entès, des de Vilanant fins a Sant Climent Sescebes. No sé si el nom de Camí Sabuller ve d'això. Era un camí d'aquells antics que feien servir els pagesos, que està ple de vinyes i d'olivets, que feien servir amb el bestiar i amb l'onivall i amb les mercaderies i tal, no? I la pedra seca s'ha estat restaurant molt i recuperant molt. Hi ha barraques de postó, com aquesta que es veu al fons, que s'han recuperat molt. I aquest tros de camí es va restaurar fa un parell 3 d'anys. Se'n va restaurar un tros i cada any se'n restaura un trosset, no? I vaig pensar que un camí empordanès del tot, aquest de la Garriga d'Empordà, i fent el nom, Fent Camí. I una de les cançons que interpreteu és la Pastorela, de la pastoreta que va plantar el soldat l'endemà a les 11 del matí. Efectivament, sí. Aquí hi ha 7 cançons. N'hi ha 4 que són de l'obra del cançoner popular i n'hi ha 3 que són 3 poemes de la Montserrat Vayreda que els vam musicar l'any passat, concretament els vam musicar en Jordi Molina i l'Ivo Jordà pel grup, per Ministrers, i perquè era l'any Montserrat Vayreda, celebraven 100 anys de Montserrat. De naixement, sí. Sí. I aleshores es van fer tota una sèrie d'actes de l'any Vayreda i nosaltres hi vam col·laborar també amb algun concert i musicant 3 cançons, perquè la Montserrat Vayreda era una poetessa brutal, té una força expressiva, a més amb un llenguatge
molt entenedor, que és molt fàcil d'entendre, perquè les poesies a vegades Costa, hi ha de sí. tot, no? Doncs Sí. el Montserrat escrivia molt bé, amb un vocabulari exquisit, però a més fàcil d'entendre, no? I valia la pena també de difondre una mica més, aprofitant l'any Montserrat Vayreda, doncs l'obra que va fer aquesta dona, que és una obra magnífica, que ja té molta cosa publicada, vull dir que es pot trobar en llibres, i ara, doncs, en aquest cas, aquestes cançons es trobaran aquí també. Hi ha altra gent que, aprofitant l'any Vayreda, també va musicar algunes cançons, vull dir que n'hi ha més de musicades, no? Aquestes estan musicades en base a música tradicional del país. Clar, nosaltres no vam fer una versió pop ni jazzística, per dir alguna cosa, no? Però sí que són ritmes tradicionals, doncs, sobre aquest, que és el que fem nosaltres amb el grup, doncs vam musicar aquests tres. I els instruments que intervenen són? Mira, hi ha gralles, tarotes, flabiol i tamborí, sac de gemecs, els baixos és un bombardí, i percussió, i un parell de percussions. Em sembla que no me n'he deixat cap, a veure si me'n deixo algun. Més tradicional impossible, eh? No, exacte, vull dir que pensem en una cobla de sardanes, doncs el que és la gralla seria el que es va passar a ser tible. El que són les tarotes és el que va passar a ser les tenores. Els baixos, doncs, que ara serien trompetes fiscorns, doncs és el bombardí. I el sac de gemecs, doncs, un d'aquests instruments, i després les percussions, que la percussió sempre hi acompanya molt. I, per tant, aquí tenim el senyor Jordà, en Jordi Jordà i l'Associació Empordanesa de Música Popular i Tradicional, que recupera música, l'edita i la toca i la interpreta. Història i tradició, però amb les tecnologies d'avui perquè pugui arribar absolutament a tothom. La qüestió és difondre-la. Això són les nostres arrels, és la nostra història, i bueno, es dedica a cançons d'aquestes recollides fa 100 anys per l'Obra de Cançoner Popular, s'encanten moltes, hi ha molts de grups que ho han fet això. Passa que, per exemple, grups molt importants com el Pont d'Arcalís, que és un grup de Barcelona amb en Jordi Fàbregas, fa anys que ho feien i que ho han fet, i tenen molt tema editat, no sé, potser tenen 8 o 10 discos, i ho feien amb una línia molt tradicional. Però després hi ha grups d'ara, moderns d'aquests, que encaixen i lliguen molt bé amb el jovent, que també ho fan. Per exemple, parlant d'un grup de comarques gironines, Germà Negre, per exemple, que és de Banyoles, Germà Negre té un èxit molt fort amb el jovent i encaixa molt bé. Doncs el que fan és això, agafar músiques tradicionals i fer uns arranjaments actuals, uns arranjaments amb una estètica que encaixi amb aquesta gent, que és el que fem nosaltres. Ells són més marxosos i més grup de jovent, nosaltres som potser una mica més pausats, però és fer uns arranjaments actuals amb estètica d'ara que hi encaixin perfectament. Evidentment respectant l'original, les melodies són les originals, les lletres són les originals, però a l'hora de fer arranjaments per tocar amb tot el grup, doncs es fan uns arranjaments d'estètica actual. És el que se'n diu música d'arrel. O sigui, la música tradicional seria pura i dura, tal qual. I la música d'arrel és aquesta música tradicional, però amb uns arranjaments d'ara que arriben molt més fàcil a la gent. Jordi Jordà, enhorabona, felicitats. Gràcies. I novament, moltes gràcies per explicar-nos-ho. Moltes gràcies a tu. Molta sort. Gràcies, vinga.